Des que es feren les primeres trobades d'escoles en valencià, en 1986, les festes per la llengua s'han fet per pobles de tot el País Valencià, però mai s'han fet a Orpesa. La Festa per la Llengua és una festa que té com a objectiu promocionar la llengua i cultura valencianes entre la gent. I a banda d'això, també és un lloc de reunió per a que les diferents associacions culturals, educatives i de voluntariat social donen a conèixer el seu treball entre els assistents. La Festa per la Llengua és molt més que una festa lingüística, és una festa participativa i social que es fa possible amb la col·laboració de la gent. És una festa oberta a tot el món i que pot aportar molts beneficis al poble on es celebra. La Festa per la Llengua atrau a 15.000 persones. Si es fera a Orpesa, aquestes 15.000 persones vindrien al nostre poble i li donarem vida als comerços de la zona. És una festa diferent, cultural, participativa i social, que pot oferir coses molt positives a un poble com el nostre. El valencià és la llengua de tots nosaltres, tant els que som d'ací com els que som de fora. I és el nostre deure preocupar-nos per transmetre la nostra llengua. Per això demanem a l'Ajuntament que sol·liciti als col·lectius per la llengua i la cultura de Castelló que es faci així la Festa per la Llengua. Gràcies.